Yeah.
Ai, ai, ai. Wow.
Thank you.
Vale, me la coña, pero yo estoy en el escenario con ellos.
Oh, I'm sorry.
Anton Lazaeta, va. Empezamos luego con los saludos. Ahora empezamos con los saludos. Sí, sí, sí. ¿Quién va a bailar? ¿Quién es el saludo tú? ¡Eric! ¡Eric! ¡Tu madre! ¡Eneco! ¡Eneco! A tots i a totes i moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta trobada. Avui tenim dos presentadors de l'Urge que venen per aquí, que són dos membres de la colla infantil, són en Col i en Adrià, i ara ens faran la presentació de totes les colles geganteres que avui ens acompanyen. Així que començam. Sopongo sobre Pinho, benvinguts, un fort aplaudiment.
fort aplaudiment, moltes gràcies. Un fort aplaudiment, moltes gràcies, Jumelló i Palma, per acompanyar-nos avui vespre. Aquesta bandera per canviar! Moltes gràcies, Jumelló i Palma. Maria dels Àngels.
Negra i el sol era endillat. Un fort aplaudiment, Pollença i Santa Maria. Que s'ho arriben fort. Moltes gràcies, Pollença i Santa Maria. Thank you.
Molt bé, moltes gràcies. El Puri i Manacom. I ara entraran i hem de rebre molt, unes fortes mamballetes en els nostres convidats o no, que venen des de l'altra punta, en aquest cas la punta que va demà, ha fet un bon viatge, el que mos han dit, han estat molt bé, i però amb unes portes no palletes, Thank you.
tornem galletes, que el dirà ben fort! I ara, com cada any, també hem tingut el famós taller de caparrots, que enguany anem comptant també d'una vintena de nins i nines de Calvià que han pogut fer el seu caparrot,
que avui surten de la trobada de gegants i que estan més que convidats per sortir a totes les desfilades que mos queden en aquestes festes del rei en Jaume. Com sempre, és un orgull poder comptar tots ells, hem estat 3 dies fent aquest caparrots i rebeu-los amb una forta mà amb balletes, juntament amb Nassat. Un fort aplaudiment per nostres caparrots! I ara ja arriba el moment final, el moment del ball dels nostres gegants. Sí que m'agradaria per allimitar un poquet el tema, si les autoritats de Calvià, regidors i regidores que som per aquí, si podeu pujar l'escenari per fer també després l'entrega dels saquis. Així guanyant temps. Bé, moltes gràcies a tots i a totes i ara ja sí acabam amb el darrer ball, n'avui allà, na Fàtima, que representen el rei i la seva filla, el darrer balí que va tenir Mallorca, Medina Mallorca, i el rei en Jaume I i la reina Violant d'Hongria, que són els reis cristians i que dissabte veurem qui guanya la batalla. Aquesta pampalleta es canviarà, que vagin els nostres 4 gegants.
Mundial, moltes gràcies! I me'n recordem més que res aquests dies.